en el que sí que queden tots i que sí que reconeix les condicions per a veure el documental del 4F. Aclarir la veritat del cas 4F. Aquest és el motiu que ha portat unes 800 persones a ocupar aquest cap de setmana el Palau del Cinema de la Via Laietana de Barcelona. L'acció s'ha fet amb la intenció de projectar un documental sobre el polèmic cas en què 4 persones van ser detingudes i condemnades a presó. El ple més para Ciutat Morta, Ciutat Muerta, de Xavier Artigas i Xapo Ortega. El Docs Barcelona surt al carrer i ens recull el batec social i polític. El més incòmode i guanyador al Festival de Màlaga, Ciutat Morta. Sí, gràcies, senyor Sallent. Doncs algú està mentint, aleshores. No dic que sigui vostè, però algú en la cadena de TV3 està mentint. 3 emetrà al llarg de l'últim trimestre el documental Ciutat Morta. Passem a la pregunta 21, que és la pregunta... Bon dia, desperta Catalunya, són les 8. I no m'estranya que bulli la xarxa després de veure Ciutat Morta. I bullirà també la discussió pública. Documental Ciutat Morta pel canal Ciutat Morta dissabte. Ciutat Morta, el Ciutat Morta documental. dissabte passat. Ciutat Morta, de Xavier Artigas i Xapo Ortega. Creo que también se puede restaurar mi inocencia. Entré con 21 años a prisión y salí con 28, ahora tengo 30 años. Perquè d'aquí 3 dies és 4F i tinc molt present aquest dia. Només volia dir això. Més d'un miler de persones han participat aquesta tarda en una concentració per reclamar la reobertura de l'anomenat cas 4F, al qual fa referència al documental Ciutat Morta. Donarem lectura a una declaració institucional del Parlament de Catalunya sobre el cas del 4F. Traslladar a la Fiscalia la conveniència de revisar totes les actuacions judicials derivades dels fets del 4F. Los motivos que han llevado a calificar de censura la supresión del fragmento. En el cas, si la Fiscalia... Creiem la versió de l'Ajuntament. Els autors de Ciutat Morta han rebut el Premi Ciutat de Barcelona, com ara veuran. No han volgut recollir la B que els lliurava l'alcalde Xavier Trias, tot i que aquest premi el decideix un jurat independent. Diuen que l'Ajuntament es vol...